moriràs. Els executius de la City només volen les eventuals per fer-hi pràctiques. Sí. Suposo que tens raó. Sisplau. Has sentit això? No, enrere! Ei! Mou-te, tio! El trànsit s'ha aturat. Ha degut passar alguna cosa. Digue-li això. 2 paraules. Ja està decidit. No em penso ficar en un embús. Giro a l'esquerra. Giro a l'esquerra, a l'esquerra, a l'esquerra, a l'esquerra, a l'esquerra. A l'esquerra, a l'esquerra. A l'esquerra. A l'esquerra. A l'esquerra. A l'esquerra. Què carai és això? És molt forta. Què és vostè? En què es convertirà? Què serà? Que passa res? Però què vol dir això? No ho sé. No me'n recordo. S'esvaeix com... Quan penses en un somni, llavors sembla que desaparegui. Doncs has tingut sort. Això és de la brigada Trickster. Pot canviar una vida de maneres molt subtils. La majoria de vegades l'univers ho compensa, però amb tu ha creat un món paral·lel immens. Però els mons paral·lels estan segellats, no? Sí, és clar. Però te n'han creat un per tu. És curiós, pel que sembla et passa molt a tu. Què vols dir? No ho sé, la biblioteca, això... Són gangues de l'ofici, suposo. De vegades penso que estàs envoltada de masses coincidències. Et vaig conèixer després del teu avi. Et vaig trobar un altre cop. En tot l'univers, i mira que és gran, hem coincidit 2 vegades. És com si ens mantinguessin units. No diguis borrades, no sóc especial. Sí que ho ets brillant. Creia que ets brillant. Sí, ho ha dit. Qui dius? Aquella dona. No me'n recordo. Ara em diràs que no ha existit. En recordo que ha dit que les estrelles... que les estrelles s'estan apagant. Però aquell món ja no hi és. No, però m'ha dit que passava a tots els mons. Després ha dit que la foscor vindria, fins i tot aquí. Qui era? No ho sé. Com era? Era... rosa. Com se deia? No ho sé. Dona, com se deia? No ho sé, però ha dit que t'advertís. M'ha dit 2 paraules. Quines paraules? Digue'm què t'ha dit. Llop ferotge. Què vol dir? Doctor, què passa? Què és llop ferotge? És la fi de l'univers.